ICL patrocina aquest espai. Avui, l'Aula Taronja s'ha desplaçat a Sallent, a l'Institut IES Llobregat, on els alumnes de primer de batxillerat han escoltat la xerrada de la directora de Canal Taronja de Televisió, Pilar Gonyi. Xerrada que anava sobre la comunicació als mitjans, com ràdio, televisió i premsa, tot i que actualment la comunicació comença també a les xarxes, com és el cas d'Instagram, Facebook, WhatsApp o Twitter. Per tant, tothom, avui en dia, pot ser i fer de periodista. Que si avui és el Carnaval de Sallent i sortiu al vespre de festa, doncs us fareu fotos amb qui vosaltres desitgeu i les penjareu, ja sigui a Instagram, ja sigui a Facebook, ja sigui a Twitter, ja sigui enviant WhatsApps amb gent. Aleshores, què passa? Que ja esteu comunicant. I esteu fent el que fan els mitjans de comunicació, que som emissors, però que moltes vegades no sabem a l'alcance de les persones o dels llocs on pot arribar el nostre missatge. Perquè, evidentment, vosaltres si pengeu una foto i un missatge a Facebook, em podeu dir, no, perquè jo tinc controlats els meus amics. Sí, bueno, però ja sabeu que d'altra gent que no sigui dels vostres amics també poden entrar a Facebook i poden veure qui teniu vosaltres o què heu penjat. Per tant, entrem en aquesta dimensió desconeguda de que l'emissor no sap qui és el receptor, que és exactament el mateix que passa amb els mitjans de comunicació, amb una variable, i és que normalment el que és el Twitter, el que és Instagram, el que és Facebook, és molt més ràpid que els mitjans de comunicació. Perquè sí que la ràdio és molt ràpida, al moment que agafem un telèfon mòbil i entrem per ràdio i expliquem el que està passant, però la televisió ja és una mica més lenta, a no ser que sigui televisió per satèl·lit i en directe, que també és el moment. Però possiblement, si ara aquí passés alguna cosa, aniríeu molt més ràpids vosaltres a donar la informació a través de les xarxes socials que no pas nosaltres a través dels mitjans de comunicació. Entre d'altres coses, perquè la gran trampa de les xarxes socials és que no se sap si el missatge que s'està donant és veritat o és mentida. Qui no hem vist amb un Facebook o amb un Twitter, ha mort l'actor fulano de tal. Ricky Martin va sortir la tira de temps que s'havia mort o que l'havien assassinat. I ell mateix després va haver d'explicar que allò no era cert. Per tant, s'ha de vigilar molt el que s'escriu en les xarxes o el que posen en les xarxes, perquè no tot és creïble. Com era el món periodístic quan només existien els tres mitjans és un dels temes que s'ha tractat. Aquests serien els tres grans mitjans que han coexistit. Tothom pensava quan va néixer la ràdio que moriria la premsa i quan va néixer la televisió que moriria la ràdio. I no, han pogut viure i coexistir entre elles. Com s'ha fet? Doncs perquè jo diria que hi ha un nínxol de mercat que diem nosaltres per cada cosa. I, per exemple, nosaltres, que el que ens dediquem és als mitjans de comunicació local, tenim aquest nínxol de mercat. Per què? Perquè difícilment una notícia que avui passi a Sallent la pugui explicar a TV3 o la pugui explicar a Telecinco o a Televisió Espanyola. Per què? Perquè no li donen importància, dissortadament. Què surt normalment aquestes grans cadenes de televisió quan passa una cosa en un poble? Què us sembla que surt? El que volen que vegi. Eh? Sí, però què acostuma a sortir? Quan un poble és notícia, per què? Però normalment les notícies sempre acaben centrant-se en Barcelona, Madrid, Sevilla... Sí, algun famós podria ser, per exemple, doncs que ara, no sé, que ara ens entrés per aquí a la porta el president del govern. Sí, senyor, el que deies... Com et dius? La Mar i tu, efectivament. Quan hi ha assassinats, quan hi ha desastres i desgràcies, aleshores sí que allò surt en primera pàgina, dissortadament. Per tant, quina és la gràcia dels mitjans locals? Que qualsevol notícia que pugui passar en aquí, que sigui mínimament important, que jo us pregunto què pot ser important, què creieu que és important? Què és important? Com es decideix? Per exemple, això és important. Una festa. Què més? Una festa local. Una festa local, també, sí, sí. Què més? Que vingueu avui a classe no és... Per exemple, que vingueu avui a classe no és notícia. Però que no vingueu a classe sí que és notícia, perquè vol dir que esteu fent vaga. Això és notícia. No sé, que ara vosaltres diguéssiu, doncs ara fem una revolta perquè ens han suspès a tots.
Doncs això, clar, és notícia, avui no veniu a classe. Doncs està passant alguna cosa en aquest institut. Un dels convidats a l'IES Sallent ha estat Lluís Fàbrega, director de Medi Ambient d'ICL Ibèria, que ha explicat als alumnes d'on ve la riquesa única a Espanya de les mines de sal del Bages. I ha començat a parlar de fa 60 milions d'anys, quan hi va haver un mar interior, un mar salat. Aquest és l'inici de les mines de la comarca. Doncs fa 60 milions d'anys la Terra encara no estava formada com la coneixem ara i es produïen uns moviments tectònics. I aquí hi havia un moviment tectònic que el que feia és obrir un pas d'aigua aquí i entrava al mar i es tornava a tancar, tornava a haver aquest altre moviment tectònic i es tornava a tancar. Llavors què feia això? O sigui que quedava com una mena de mar interior, com una mena de llac salat. I aquest llac salat amb el sol s'evaporava i les sals del mar es dipositaven. I es dipositaven amb capes, en funció del tipus de sal que eren, i en ordre invers a la seva solubilitat. La solubilitat sabeu què és, el que és més fàcil de desfer. Doncs resultava que les primeres capes que es dipositaven era el clorur sòdic. Feu química? Sí. Doncs el clorur sòdic sabeu que és l'NaCl, que és la sal que posem a l'amanida. És la sal normal. Llavors, la següent capa que es dipositava era el clorur potàssic. I això a potàssic ja us comença a sonar una miqueta, oi? Sí. I llavors es dipositava el clorur magnèsic. I després ja quedaven el que són els materials insolubles, el que no es podia dissoldre. Val? Llavors què passava? Es tornava a obrir aquesta màniga d'aigua, tornava a entrar al mar, es tornava a tancar i tornava a passar el que us he dit i es tornava a dipositar sals d'aquest tipus. Llavors quan va deixar de passar aquestes coses, fa 60 milions d'anys, què va passar també? Van començar a créixer les muntanyes. Val? Tenim aquestes capes salines i es van començar a formar les muntanyes. Les muntanyes per la banda sud, Montserrat, la cordillera prelitoral catalana, i a la banda nord, els Pirineus. I el que feien al créixer aquestes muntanyes, apretaven totes aquestes capes que es havien format i va quedar això, que és el que tenim avui dia ben bé aquí sota. Si foradéssim aquí sota, trobaríem tot això que us estic explicant. Com va poder constatar Lluís Fàbrega, hi ha un gran nombre de joves de Sallent que tenen familiars treballant a ICL Ibèria. I és que Súria i Sallent és on s'explota la mina de sal i potassa, donant treball a gairebé un miler de persones. Ara us faré una pregunta. Algú teniu algun familiar que treballi a la mina o coneguts que treballin a la mina? Sí? Per exemple, on treballa el teu pare? No. O el teu avi? A la que està entre Balsareny i... A la de Vilafurons, però treballava baix a la mina. Ah. El meu pare també treballava baix a la mina. Aquí a Vilafurons també? Sí. Bueno, us dic això perquè amb una empresa tan gran com aquesta, penseu que aquí treballen més de 1.200 treballadors, entre Súria i Sallent. Vale? Treballen més de 1.200 treballadors. Hi ha molts departaments, hi ha la gent que treballa a la mina, hi ha la gent que treballa a la fàbrica fent aquesta separació que hem dit de sals, hi ha els que treballen a oficines, uns són els que paguen, l'altre són els que compren, l'altre són els que venen, i amb tot aquest, entre tota aquesta gent, estem nosaltres, que som el Departament de Medi Ambient. A què ens dediquem al Departament de Medi Ambient? El Departament de Medi Ambient, com qualsevol activitat, per poder actuar, has de tenir unes llicències ambientals, unes autoritzacions ambientals. I nosaltres, en el departament nostre, ens dediquem a controlar que tots els vectors ambientals funcionin correctament. Fàbrega va explicar als alumnes com es recollia als anys 70 l'aigua en la muntanya de sal, que ha arribat a tenir 48 milions de tones. Anem a explicar a l'any 70 com es van plantejar de fer el cogulló, per què van decidir fer-lo, on el van fer i com el van fer. Vale? El cogulló hi havia
una vall, que no sé si sona, però aquesta vall és Mas de les Coves, sí, és el torrent de Mas de les Coves. Us sona aquest nom, els que sou d'aquí a Sallent? Doncs ells van pensar en aquella època, en els anys 70, com el terreny del Bages generalment és molt impermeable, perquè és molt argilós, anem a posar la muntanya a un lloc on tota l'aigua que generi aquesta muntanya que anem fent es pugui anar recollint en un punt baix, i d'aquí aquest punt baix la portem cap on ens assembli. Als anys 70 la portaven al riu directament, la tiraven al riu directament, aquestes aigües salades que recollien al Cogulló. Diguem que com a model és perfecte, perquè clar, tu, o sigui, tu poses una instal·lació que, on hi hagi un punt baix que pugui recollir tota l'aigua aquí, i d'aquí ja la gestionem. Bueno, aquesta muntanya va anar creixent. Actualment té de l'ordre de 48 milions de tonelades, aquesta muntanya, vale? Pues com a model seria perfecte, perquè tota l'aigua vindria, vale, per aquí, entre el terreny natural i la sal, circularia per aquí i vindria un punt baix. Què no van tenir en compte en aquella època? Pues no van tenir en compte que el Bages és cert que és una zona que és molt impermeable, que és molt argilosa, però hi ha unes coses que es diuen capes calcàries. Les capes calcàries no són més que les pedres. Quan passeu per les carreteres veieu que es veuen com unes vetes que fan així, que són pedres, entre terra i terra es veuen unes pedres. Doncs per aquí és possible que s'escapi una part de l'aigua que hauria d'anar aquí en aquest punt baix. També ha comentat què es farà en un futur molt proper amb la muntanya del Cogulló. La muntanya, què farem amb la muntanya del Cogulló? Primer amb la Butjosa i després amb el Cogulló. Muntarem unes instal·lacions que són plantes de purificació, plantes de rentat de sal. La primera part ja està funcionant des del maig de l'any passat. I què fan aquestes plantes de purificació? Doncs mira, si tenim el Cogulló, a la Butjosa igual, eh? Agafarem, rascarem aquesta sal, la barrejarem amb aigua aquí dalt, i mitjançant un tubo molt gros baixarem un slurry, que es diu en anglès, una polpa, o sigui, salmorra saturada, amb un tub, vale, cap a la planta de producció. A la planta de producció, aquesta salmorra, la rentarem més, és un rentat, després se centrifugarà. Un centrifugat és el que fan les rentadores a casa, eh? Un cop ha rentat la roba, sabeu que el tambor comença a rodar molt ràpid per treure l'aigua de la roba i que surti més o menys seca. Després de la centrifugació, això s'assecarà i després es compactarà per fer pastilles. I què farem amb aquestes pastilles? Aquestes pastilles serviran per dos usos: alimentació animal i desglàs de carreteres. Ja hem dit que ja teníem sal de desglàs de carreteres, però aquesta serà molt més pura i ens permetrà entrar a altres mercats que no podem entrar ara actualment amb la sal que surt directament de la mina. Vale? Per exemple, la sal que surt ara de la mina, molta l'enviem als Estats Units, perquè el mercat dels Estats Units és menys exigent que el mercat europeu, però tenim una mica tancat el mercat nòrdic, que és on més neu hi ha. Llavors aquesta sal ens permetrà entrar en el mercat nòrdic. I d'això traurem 1.050.000 tones anuals del Cogulló i sortiran aquí 350.000 tones anuals d'aquest tipus de sal. La resta s'anirà cap al col·lector de salmorres. En cas que algun any, pel que fos, no puguem entrar aquestes tonelades de sal al mercat, el circuit serà aquest, amb la qual garantirem que cada any es tractaran més d'un milió de tones de sal de les muntanyes. El número és molt fàcil, eh? Us he dit abans quantes tones hi havia al Cogulló, 48 milions.
tractarem 1 milió anual. Esperem que vosaltres pugueu veure el cogulló desaparegut i tot el terreny restaurat. Vale? Aquest és una miqueta l'objectiu de futur de Sallent. A partir d'aquí, els alumnes de l'IES Sallent han estat partícips de la xerrada, amb les seves preguntes, que ha contestat Lluís Fàbrega. Hola, em dic Ferran Casanovas i volia preguntar que a quina altura sota terra s'extreu la sal ara mateix. Doncs mira, actualment a la conca del Llobregat s'està explotant a 600 metres de fondària. A Súria, la conca del Cardener, s'està explotant a 900 metres de fondària. Val? I això és simplement perquè entre Súria i Sallent hi ha una falla. Una falla és un trencament en el terreny. Eh? El terreny, amb aquells moviments tectònics que us he explicat abans, el que fa és fer crec i es trenca. Doncs imagineu-vos, si el terreny aquest es va trencar així, aquí hi ha Sallent, per això s'explota 600, i aquí hi ha Súria, que s'explota 900. O sigui, cada dia baixen a 600 metres sota terra, imagina't, 600 metres, si tu agafes des d'aquí, és més enllà de la rotonda, vamos, molt més enllà de la rotonda, és molt fondo. Em dic Albert Enrique i el principal problema que va haver al barri de l'estació també va ser degut als problemes de la mina. El barri de l'estació va ser un cas una mica especial. No estem parlant de les mines actuals, estem parlant... Hi havia, quan es va començar a explotar la potassa aquí a Sallent, hi havia una antiga mina que es deia Mina Enrique, vale? que estava exactament aquí sota. I els treballadors de Mina Enrique van descobrir que hi havia una bòfia. Sabeu què és una bòfia? Aviam. Tal com, o sigui, doncs com us hem dit, aquí sota d'on estem hi ha sal i hi ha molt guix també. Heu sentit a parlar de les guixeres i de la falla del guix. Aquí a Sallent, igual que a Súria, hi ha molt guix. Llavors, si aquest és el terreny natural, aquí hi havia el barri de l'estació, doncs les capes de sal estaven a 200 metres de fondària, la pluja que anava entrant, anava desfent aquestes capes. Entrava l'aigua i es feia una bòfia. Una bòfia és un forat produït per l'aigua dolça que entra de la pluja, quan entra en contacte amb les capes salines, les va desfent. Vale? Aquí hi havia la mina. Treballant a la mina van descobrir que hi havia aquesta bòfia, però una bòfia immensa, clar. Llavors, aquesta bòfia, quan es fa un forat en el territori, cada vegada es va fent més gros, el que fa això és enfonsar-se. I aquesta és la subsidència que va passar al barri de l'estació. Hola, em dic Ferran Ambrós i voldria saber fins a quina profunditat es podria treballar. Bueno, perquè et facis a la idea, quan van tancar la mina de Cardona estaven treballant a 1.200 metres de fondària a Cardona. Ja t'he dit abans, a Súria estan treballant a 900, a Sallent a 600. És tot un tema de temperatures. Quan més baixes, més calor fa. Arriba un moment que l'Estatut del Treballador diu una persona no pot treballar a tants graus de temperatura. Si tu arribes a aquests graus de temperatura, no hi poden haver-hi treballadors. No és tant, diguem, la fondària com la temperatura. Entens? Que quin any està previst que la muntanya estigui treta del tot? Abans hem fet un número molt fàcil. Hi havia 48 milions... A un milió per any d'aquí 48 anys. Però l'any que ve començareu a veure ja com es comença a restaurar. Es començarà per la Butjosa, per la muntanya petita. La muntanya petita, amb 4 o 5 anys, la Butjosa desapareixerà. I mentre treballis a Butjosa, aniràs baixant sal de cogulló. Vale? O sigui, la Butjosa la veurem amb un pla relativament curt. La veurem, no, veurem com desapareix. Quin va ser el principal factor perquè la muntanya de la Butjosa no es pogués créixer plantes com es va intentar fer? El principal problema va ser el talús, el pendent del talús. Si hi ha algú que sigui de Balsareny o que conegui la zona de Vilafrunt, sabeu que a Vilafrunt sí que hi ha una muntanya tapada i amb tota la vegetació.
saps que al costat de l'entrada de la mina també hi havia un runam com la Butjosa i aquell està tot tapat i revegetat. Per què? Si això és la muntanya, tu pots tapar molt bé per aquí, però aquest talús, com és tan inclinat, no s'agafa les capes que has de posar al damunt. I què es va fer a Vilafruns perquè es pogués fer? Doncs es va anar alleugerint el talús. Anaves traient la sal d'aquí i aquesta sal l'anaves posant aquí. Què significa això? Que has de guanyar molta superfície. I a la Butjosa no en tenim. Entens? És aquest el principal problema. Però bueno, veus que la tècnica és, o sigui, la tècnica és bona perquè la clapa que hi ha al damunt de la Butjosa es veu verda, es veu vegetada, oi? Com una cicatriu, queda com una taca, sí. En el proper programa seguirem parlant a l'Aula Taronja amb alumnes de l'IES de Sallent i amb d'altres convidats. ICL ha patrocinat aquest espai.